del rei amb els màxims representants de la indústria turística. Durant més d'una hora, el monarca ha conversat amb els presidents dels multinacionals balears Meliá, Barceló, Riu, Fiesta o Iberostar, una trobada en la qual el rei els ha reclamat confiança, dedicació, unió i feina. I els empresaris ja han demanat suport a la indústria. Le hemos trasladado la preocupación de la federación, como no podía ser de otra manera, por la pérdida de competitividad de Baleares, por el acortamiento de la temporada, que hace que sea cada vez más difícil y menos sostenible social y económicamente el mantenimiento de riqueza y el mantenimiento de la economía, ¿no? Els hotelers combatre la estacionalitat continua sent el principal repte. I de turisme també n'ha parlat la delegada del govern, Teresa Palmer, en la seva trobada amb el rei Joan Carles. Palmer ha explicat al monarca que des de l'administració es fa feina per vendre les Balears com una destinació segura. El objetivo básico es garantizar que Baleares sea un destino seguro para todos los turistas que nos visitan, siendo conscientes además de que es un elemento añadido de competitividad para nosotros en un momento en que el sector turístico, el turismo, es el motor económico de las islas. Molt ocupat i implicat i il·lusionat en aconseguir que Espanya surti de la crisi. Així ha vist el rei Joan Carles, la presidenta del Consell de Mallorca, Maria Salom, durant l'audiència que també ha mantingut. Muy ocupado en los temas que afectan a nuestra nación, a España, y muy ocupado y conocedor de los temas que afectan a Mallorca, a nuestra isla. He visto con fuerza, responsable e implicado en colaborar para solucionar todos los temas que afectan a nuestra nación. La presidenta de la institució li ha explicat les mesures que s'han pres per fer front a la crisi i la reducció del pressupost de la institució en 130 milions d'euros.